L'agrupació Mirallona al capdavant i concretament el grup de teatre Els Petits Pescallunes han tornat a preparar els Pastorets de Nadal, El Dimoni que no era tan dolent, original de Lluís Rius Oliva, obra que està adaptada especialment per a nens i nenes però que manté tot l'esperit de les tradicionals representacions de pastorets. En aquesta obra trobàvem les habituals trifulgues entre pastors, àngels i dimonis, la Verge Maria i Sant Josep i tots els personatges que formen part del nostre entranyable Nadal interpretats en aquest cas per a la Mainada de Sant Feliu de Pallerols. Què ets? Un xai. Un xai. Gran o petit? Petit. Molt bé. Tu de què fas? D'àngel. T'agrada? Sí. De què fas? D'àngel. Et portes bé? Hola, de què fas tu? D'àngel. Què has de dir a l'obra? No has de dir res. Tu no has de dir res? No, no. Només t'has de portar bé? Més que de dir res. Una obra que va escriure un noi del poble, en Lluís Rius, i els actors el que mirem és que sigui una obra familiar, on els nens aprenguin totes les tradicions una mica nadalenques, el pessebre, que aprenguin què hi és uns pastorets, i treballar en equip i fer una obra de teatre. Llavors, sí, és llargueta perquè ja en si l'obra era llarga, però nosaltres hi hem afegit unes coreografies amb dimonis i bruixes, perquè, per sort, tenim molt d'èxit i venen molts i molts de nens a actuar amb nosaltres. I d'aquí és degut a què duri tant l'obra. Són nens del poble, nens de l'escola, nens que ja estan a l'institut, bàsicament tots els nens de Sant Feliu, són uns 50 nens. Nosaltres estem encantades, som un equip que treballem molt i molt bé, molt a gust, totes plegades. Hi ha la Roser, la Coral, la Sílvia, la Raquel fent les coreografies. Després tenim molts pares que col·laboren amb nosaltres a l'hora de maquillar, moltes botigues del poble que ens ajuden amb els berenars dels nens i que ens col·laboren amb moltes coses, i llavors els pares crec que estan contents. La prova està que cada vegada emplenem la sala, dues sessions, perquè si no, no donaríem l'abast.
Qualsevol fusta va. No necessito bona fusta per suportar les meves belleses.